A continuació, 180 segons, el programa de debat de Ràdio Ciutat de Tarragona. Bona tarda, benvinguts, benvinguts al programa 180 segons, un programa de debat en el que intentem no interrompre. Òscar, meu company. Molt bona tarda. Avui tenim dos temes rellevants perquè la setmana ha sigut candent a la ciutat. El primer de tots i el més rellevant deu ser el tema del comerç amb el tancament de Casa Quadres al mig de la Rambla, però podíem començar parlant, si et sembla, per la mobilitat i el problema amb el patinet elèctric que entra, que no entra, que se'n va. Què en penses? Bé, la mobilitat a Tarragona sempre ha sigut una de les mancances, no? Fa anys ja es va fer un pla de mobilitat urbana, el PEMUS. El PEMUS indubtablement es va deixar una mica de banda, es va deixar com un estudi que donava els seus fruits, però és veritat que mai s'ha arribat a portar a terme. Hi ha hagut bandazos tant per un costat com per un altre, amb diferents governs, amb diferents regidors, però la veritat és que a Tarragona com a tal mai ha tingut una continuïtat. Bé, podem parlar que Tarragona està encara immersa en el debat del POUM, no? I això articula tot el pla d'ordenació del territori i en aquest cas de la ciutat. Trobem que tenim mancances, com per exemple que encara no tenim activats els carrils bici. Som una de les capitals de província de Catalunya i no hem pensat encara com moure'ns. I això deriva en tot un problema de com repartim l'espai públic i com repartim doncs, els carrers perquè ens puguem desplaçar. Bé, la mobilitat és allò que tothom utilitza, que tothom es belluga, que tothom es mou. Independentment de les seves ideologies, de les seves religions, d'allà on estiguin, d'on tinguin casa seva i d'on tinguin la seva feina. La mobilitat en una ciutat, avui per avui, s'ha convertit en un problema greu a les ciutats o als centres d'algunes de les ciutats i fins i tot no s'ha convertit en tant, però també és per implicada allà on estan més fora. La ciutat de Tarragona, la veritat és que contempla en aquest cas, una diversificació d'espais, no? Des del centre, passant pels seus barris. És cert que no és fàcil, però també és veritat que la mobilitat mai ha estat presa des d'una forma seriosa, no? La veritat és que una mobilitat d'una ciutat pot fer canviar hàbits, pot fer canviar sinergies, pot fer canviar moltes coses, però la veritat és que la voluntat per invertir dins de la mobilitat i així crear una ciutat, en aquest cas més àgil, no hi ha hagut mai aquesta voluntat. Bé, tenim un problema endèmic a la ciutat i és que, malgrat tinguem la plaça Imperial, que suposadament havia de ser el nexe d'unió de tots els barris i de tot el territori que engloba el que és el pla urbanístic i que engloba doncs, la ciutat en si, ens trobem que no vertebra i que no fa la feina d'unir tots els barris en un sol punt, no? I llavors tenim encara aquesta vicissitud de que la gent va a Tarragona en lloc de residir en una ciutat on tothom tinguem les mateixes oportunitats, que molt està lligat amb el tema de mobilitat. O sigui, que tinguem la facilitat d'arribar a tot arreu, del centre cap a les afores i de les afores cap al centre. Aquesta connexió ha de ser no només per vehicles de motor, sinó ha de ser per vehicles de tota mena. Avui en dia ja s'estilen els vehicles elèctrics, tenim bicicletes, tenim patinets i tenim altres serveis públics que haurien d'estar doncs, prioritzats i no com estem a dia d'avui. Bé, el problema el tenim ja en el moment que entenem que algú ha d'anar a Tarragona o algú ha de sortir de Tarragona, no? Al final Tarragona ho és tot i és ben cert que la mobilitat passaria, en aquest cas, per connexionar els barris. Curiosament, a les darreres eleccions, tots els partits polítics, curiosament, ho portaven a les seves propòsits, sí. I la veritat és que, com a mínim, en aquests darrers anys s'han fet coses molt puntualment, jo no diré que no, però és veritat que al final la connexió dels barris, no d'un ni de dos, ha sigut molt escassa i molt precària, no? La veritat és que la gent ens hem de trobar tots, que tots som Tarragona, des de la punta de Bonavista fins a l'altra punta de la Punta de la Mora, com cap a l'altre costat, com a Sant Salvador i Sant Ramon. Però és veritat que la mobilitat això no es lo podria facilitar amb un pla molt estratègic i de connexionat. És veritat que la mobilitat pot ser caminant, pot ser en vehicle elèctric o de tracció, però el que sí que és veritat és que algú ha de marcar aquestes línies i aquestes línies a dia d'avui encara no estan marcades.
Bé, tenim el que tenim, no? I el que hem de fer és buscar solucions. I avui en dia, inclús amb el tema de les ciutats intel·ligents, el que es busca és que cada vegada les persones tinguin més facilitats per accedir als llocs i que hi hagi una mobilitat plena i a la vegada capaç de descongestionar els punts més negres, no? Els moments doncs, en què tothom anem a treballar, que és a primera hora del matí, o el moment que tothom marxem. Resulta que aquesta ciutat és una ciutat que és una societat amb barri satèl·lit i que el que hem d'aconseguir és que aquests barris tinguin la capacitat de vindre i de tornar amb molta facilitat. Es veu que els últims anys s'ha intentat pavimentar, no?, els carrers que junten aquest tipus de connexions, però no hem acabat encara de fer el trajecte. I a banda d'això, tenim, està clar, que les preguntes de sempre, no?, és moure's per què i com, no?, i això és el que hem de solventar. Jo crec que posar semàfors no és, o direccionar el trànsit no és la solució. El que hem de buscar és, des d'un global, com articulem la ciutat perquè sigui molt més fàcil treballar-hi i estar-s'hi. Bé, la mobilitat és alguna cosa més que, com tu deies, d'asfaltar carrers o de connexionar. La mobilitat és allò, és un concepte en el qual, en el com jo m'he de desplaçar i com, en aquest cas, si caminant, si en vehicle, si un vehicle elèctric, si de tracció, etc. La mobilitat a Tarragona és una cosa primordial i se l'hauria de donar una importància vital. No només, torno a repetir, per el tema, sinó per l'englobe de tota la ciutat. Bé, tenim el cas, no?, dels patiners d'aquesta setmana. Resulta que els traiem, els posem, perquè no tenim un pla d'ordenació de la ciutat com Déu mana i necessitem que la gent, doncs, des d'un punt de vista de planificació i de connexió, tinguem aquesta prioritat que parlem com a primer acte a l'hora de realitzar accions en el govern de la ciutat. Crec que és imprescindible que tinguem un pla amb el qual tothom estem d'acord i que puguem treballar-ho conjuntament. Tornem a debatre amb un tema molt calent, com tu deies abans, que és el comerç a Tarragona, sobretot en aquestes darreres setmanes, que hi ha hagut moltes notícies i cap positiva. Sí, tenim greus problemes amb el comerç a Tarragona, tenim espais completament tancats, amb carrers primordials que històricament han estat sempre plens a vessar de comerç i que estan buits. Tenim gent que tanca perquè no hi ha relleu generacional i perquè la gent està comprant de forma global amb els grans magatzems i el que és el petit comerç ho està patint en primer ordre. I tenim, per exemple, el cas de Casa Quadres, no?, que no m'ha arribat als 100 anys per culpa de que no hi ha aquesta afluència de gent, no? Bé, una realitat, el comerç de properia, el comerç que tenim als nostres barris, vol dir, al final estan tancant i estan tancant d'una forma, per desgràcia, molt sovint i ja no ho trobem com una notícia extraordinària. La veritat és que les notícies dels darrers dies, tant per part de Casa Quadres com de Tiro Esport, dos establiments emblemàtics, la veritat és que, bueno, a tothom ens fa pena, però hauríem de pensar abans de que tindre pena el per què tancant aquest tipus de comerç. Sí, jo començaria parlant del model social, no? O sigui, ens hem tornat en una societat còmoda, que ens agrada més que ens portin les coses a casa que no anar-les a buscar. Això, la tecnologia ha permès que es desenvolupi d'una forma molt potent i que qualsevol lloc que et puguin portar el que tu abans havies d'anar a buscar d'una forma fàcil a casa, no? Això és un primer problema que pateix el comerç. Segon gran problema, el tema de la comoditat, no? Jo vull anar a un lloc, trobar-m'ho tot, aparcar, comprar i marxar. Si has d'anar al centre de la ciutat, que dèiem que teníem abans un problema de mobilitat, doncs això no facilita el fet d'anar a comprar amb tranquil·litat. El que passa és que ho volem tot d'una manera còmoda i volem arribar fins a la porta i marxar. Llavors això ha canviat. El model de ciutat ha de ser un model on sigui fàcil caminar i esplaiar-se i poder anar visitant els diferents comerços d'alguna manera, en el qual doncs, no faci falta un vehicle, o sigui que puguis anar-hi de passeig, no? Bé, la veritat és que Tarragona és una ciutat en el que sempre hem tingut un mirall a nivell de comerç d'una ciutat propera com és Reus, no? I sí que és veritat que, per desgràcia, sempre hem estat, en aquest cas, per sota. És veritat que amb l'arribada, en aquest cas, del Cort Inglés, en el seu moment, i en aquest cas del Parc Central, jo crec que en aquest cas li van guanyar metros, en aquest cas al comerç, però està clar que se li van guanyar metros sobretot des d'un punt de vista de gran superfície.
Jo crec que les administracions estan molts cops per gestionar indubtablement que vinguin grans superfícies, però també ho estan per donar suport amb aquell comerç, amb aquella botiga, per fer-li veure i en aquest cas de la mà, mai per estar per sobre, intentar amb ells arribar en aquest cas a explicar-los una mica la diferència en aquest cas de concepte de ciutat. Jo crec que això no només no s'ha fet mai, sinó que possiblement tothom se'ns omplir la boca de com fer-ho i al final no s'ha fet. Bé, tenim el que tenim també per un problema que tenim a l'hora de distribuir el comerç a la ciutat, no? El que volem és un eix comercial, un eix central, entre la Rambla Nova, doncs fins ara, en el segle passat, havia sigut l'eix vertebrador, i llavors teníem el mercat a un costat i la resta de carrers adjacents que feien aquest teixit comercial, no? A banda dels barris. Els barris també tenien aquests eixos comercials que facilitaven que la gent anés a comprar. Què passa? Això s'ha esdevingut un centre de ciutat en el qual hi ha un caos de circulatori, en el qual és molt difícil accedir-hi, i a la vegada la gent ha preferit doncs, les grans superfícies comercials, que a més les hem provocat. Tenim unes grans gavarres, tenim doncs, el Corte Inglés, tenim espais com els de les entrades a la ciutat, i això no facilita que la gent vagi a comprar el comerç del dia a dia. Bé, jo aniria una mica més enllà. Aniria a parlar de l'eix central indubtablement, com bé deies, però també parlo d'aquella botiga, d'aquell botiguer que porta anys segurament venent en un barri o venent en un espai o en un carrer que possiblement no és prioritari, no? I indubtablement aquell home o aquella dona, en aquest cas, o aquella família que fa anys que viu d'aquest comerç, tampoc té aquest suport ni té aquesta defensa o aquestes idees, no? Abans parlàvem, no? 20 associacions des del punt de vista de comerç a Tarragona, algunes d'elles segurament desactivades i altres amb poca activitat, no? Unes altres en les que sí que tenen activitat, possiblement les que dins de són en aquest cas comerços mitjans, però és cert que possiblement des de l'administració se l'hauria de potenciar d'alguna manera, però amb una potenciació de vis-vis, o sigui, d'igual a igual, mai com jo crec que s'ha fet sempre des d'un punt de vista d'organitzar events, sinó de què és el que tu necessites perquè jo te pugui ajudar. Per concloure, molt important. Primer, facilitar que la gent pugui obrir un comerç. O sigui, finestreta única, facilitat online, la creació d'emprenedors ha de ser la prioritat de la ciutat. Segon, els eixos vertebradors, que siguin eixos de fàcil accés, que sigui fàcil aparcar el cotxe a les afores i accedir al centre. Tercer, que aquesta desunió entre diferents tipologies d'unions de comerciants que esdevingui, diguéssim, un pol d'atracció perquè al final ens entenguem. I per últim, sobretot, intentar que el comerç doncs, sigui per a futur i no per a passat. Bueno, jo crec que les idees que marques són les tradicionals i són les que tothom se'ns omplint la boca de fer-les, però la realitat és que al final no hi són, no? Vull dir, al final la realitat és que no hi ha mai finestreta única, la realitat és que al final hi ha interessos de pàrquings privats que indubtablement no abarateixen els preus, la veritat és que al final d'una manera o d'una altra no arribem a bon port i al final ens trobem en situacions en les que els comerciants a dia d'avui continuen tancant les botigues i només que ens espantem quan ho veiem a les notícies de que han tancat. Hem d'anar a comprar.